peu de carretera, veus? Tocant l'asfalt. Hòstia. Com un camión foti la roda aquí per error, ens hi tindrem de cara a viure. Encallat. Jo us ho he dit que era estret. Aquí amb els peus per davant. L'entrada. Un pas estret, però sense problemes. Vinga, segon pas estret. Amb els peus per davant és més fàcil. La primera columna. El pastís. Molt maco, el pastís aquest. Ara aquí a prop hi ha d'haver la corda fixa, ja. Arribant a la corda fixa, primer un tram amb nus i després un tram de ràpel. Primer ràpel, ja veuràs, Joan, que arribes a un punt que hi ha una bifurcació i has d'anar cap a la teva esquerra, però ja veuràs. I si no t'atures, ens esperes. Està una corda molt bruta. Sí. De... Sí. Això va ser molt fort, eh? Sí. També la corda està més... està molt bruta. Com una frena. Les banderes! La galeria de les banderes. Aquí hi ha bastantes mesures. Cuida el cap. Hi ha molt bones preses. T'has d'agafar de les estalagmites aquestes. Les banderes! Això més que res és per la tornada, perquè això rellisca molt i si no tens corda, tardes a venir. Vinga, vigila l'estalactita de dalt, eh? No la trenquis, que és patrimoni de la humanitat. Vigila, vigila. Ara, molt bé, molt bé. Bueno, hem vingut aquí, la corda... I el Joan està passant per aquí. El pas de les banderes. Aquí tens una bandera que t'està... Hi ha com... Quina passada. Jo us ho vaig dir. Jo li tenia ganes, eh, aquesta... aquesta cova. Que hi ha una altra corda fixa? No, no, em sembla que ens falta poc per la segona corda fixa. Aquí ja s'estan acabant les banderes. Cap al final de la sala de la galeria de les banderes. Aquí entrem a la diaclasa, un pas llarg i estret. Escala, eh? Mira. Bueno, i el baixar no serà una escala, eh? Sí, mira, és una escala, eh? Com ho veus? Bé. No sé, hi ha una atrapada aquí. Entrant a la fissura final. És un ràpel, però que es pot també desgrimpar, perquè aquí hi ha uns esglaons, però sempre és més segur baixar amb ràpel, perquè la roca és molt relliscosa i amb el ràpel així... Si rellisques, no baixes gaire. Aquí a la galeria final hi ha un petit tram que sí que hi ha formacions. Maco, maco, que veiem de dalt de tot. Sí, sí.
senyor. Una batita grimpada a la galeria final. Vale, vale. Vale, això és el final ja, no? Ja se fa més estret, estret, i al final... Al final ja, ja no vale, ja no... Sí. Vinga, tornant a la galeria llarga, un pas a l'esgrimpada entre grans formacions. Hi ha empreses, eh, aquí. La corda només és per assegurar-te, però es puja bé, escalant una mica. El llumar per seguretat i per poder-se agafar bé. I amunt. El primer pas una mica d'oposició i després ja és una escala. El llumar va molt bé perquè així baixa amb tota seguretat, però... De fet, puja sense res. Pues la corda, però millor per sobre. Totalment, eh? De mans. Uah. Un estretó. Yeah. Que dures la vida de l'espeleòleg. Vinga, remuntant el ràpel d'entrada. Estireu, estireu algú que m'estiris una mica? Estira-hi, Sònia, que jo estic filmant, no puc. Vinga, remuntant el ràpel inicial. Jo així no, supero, oi? És cap a l'esquerra. Aquí el pedal et molestarà, eh? Ara ja és caminant per l'esquerra. Vale, doncs ja està. Ara m'allevo. Molt rígida. Sí. Però això s'està bé. Normal? No, no sembla més velocitat, no. De lo normal, pero... Un pop. Vinga, sortint de la sala del pop. Molt bé. Assegura't. Molt bé. Ja et pots treure tot l'instrumental. Et pots treure tot, ja. Ja. Ja.